La Garrotxa, la comarca dels volcans. Un paradís per descobrir que pots conèixer en un sol clic gràcies a l'APP Garrotxa Cultur. Una eina senzilla i intuïtiva que et permetrà viatjar sol o en família per un dels paratges més insòlits de la península Ibèrica. Descarrega't Garrotxa Cultur i planifica el teu viatge. Coneix totes les nostres propostes, municipis i elements d'interès patrimonial gràcies a tota la informació multimèdia que posem a la teva disposició. Informació històrica, dades geogràfiques, curiositats, recomanacions i molt més, tot a la teva mà. Geoposiciona de manera automàtica cadascun dels punts que vulguis visitar i només preocupa't de passar-t'ho bé. Tinguis l'edat que tinguis, Garrotxa Cultur és la solució que estaves buscant. Per això hem inclòs una versió dels continguts adaptada per als més petits, a més de diversos jocs amb els quals els teus fills i tu podreu aprendre d'una manera amena i interactiva. A més, Garrotxa Cultur és una app totalment accessible. Explica als teus amics tot el que has vist fent servir les diverses opcions de compartir que incorpora l'app. Inscriu-te al nostre butlletí i estigues informat de totes les nostres novetats. En definitiva, gaudeix de la bellesa d'un paratge únic descarregant-te l'app Garrotxa Cultur.